Primera gala d'aquesta edició dedicada... Jo soc Lluís Benzal, un dels presentadors d'Objectiu Paqui. Que molta gent de Catalunya potser no sap és que de dilluns a divendres treballo a Vueling. Soc graduat en Enginyeria Tècnica Aeronàutica i ja fa una pila d'anys, perquè en tinc 35, que em dedico a fer d'enginyer aeronàutic. Aquí a Vueling he treballat 2 vegades. La primera vaig estar d'enginyer a la Camo i ara estic al Departament de Seguretat, que el que ens dediquem és a mitigar riscos. Quan les coses van malament, no sé si coneixeu el fet del formatge suís, no? Perquè hi hagi un accident, hi ha moltes barreres, que serien aquestes barreres de formatge, i quan els problemes traspassen els forats del formatge suís i travessen totes aquestes barreres, tens un accident, no? Doncs diguem que jo em dedico a controlar aquestes barreres, aquelles que no han funcionat, veure per què no han funcionat, i a intentar posar noves solucions per reduir aquest forat. És veritat que tota la vida he viscut del món de l'aviació i porto aquests 7 anys col·laborant a Televisió de Cardedeu. I a mesura que cada cop faig més coses, des d'entreteniment fins a informatius, des de les coses més serioses fins a el que potser tothom ha viscut més, que és Objectiu Paqui, me n'adono que si sortís l'oportunitat de viure a la televisió seria complir un somni impressionant i no li diria mai que no. Però de moment a l'aviació i treballar aquí a Vueling és el pla A, estic content, la veritat que no em puc queixar, i el pla B segueix sent la televisió. Llavors, si algun dia el pla B ha de ser l'A i l'A al B, li posarem pausa a l'aventura de l'aviació i provarem la tele fins allà on ens porti, i mentrestant, si no, casa meva és Televisió de Cardedeu. Però ni nosaltres, ni els ballarins...